Elisa Isabel González de Chávez. Va néixer a la Orotava, Tenerife, el 1914 i va morir a Santa Cruz de Tenerife el 1967. Filla d'una família de llauradors i sandats, va ser la menor de 7 germans, sent sorda de naixement. El seu pare va ser, durant molts anys, jutge de pau i alcalde pedani. Quan només tenia 4 anys va perdre la seva mare i als 15 anys el seu pare. Va assistir a classes al Colegio de la Pureza al Puerto de la Cruz i més tard a la Milagrosa de la Orotava. Eren els anys immediats a la Guerra Civil i la possibilitat d'estudiar fora era molt escassa, però assabentada de l'existència de l'Institut Educatiu de Sormuts i Cecs es va traslladar a Barcelona i més tard va perfeccionar la seva formació a l'Associació Saint-Vicent de Paul de Montpellier, França. A la fi de l'any 1956 va tornar a Tenerife convertida en educadora de sords. Va començar a exercir la seva nova labor de professora amb molta il·lusió, encara que els començaments van ser molt durs, perquè estava sola i disposava de pocs recursos. Després de 10 anys de lluita va aconseguir una casa a Viera i Clavijo, a Santa Cruz de Tenerife, gràcies a una subvenció i les quotes de socis protectors. Va fundar la Asociación de Sordomudos de Tenerife. Era una dona inquieta i de les seves virtuts, que van ser moltes, es van beneficiar molts sords de tota la zona. Un altre dels seus assoliments va ser la fundació d'un col·legi per a nens sords a Santa Cruz de Tenerife, un projecte la materialització del qual ja no va ser a temps de veure. Un carrer de la capital de Tenerife recorda el seu nom i ret homenatge a la seva vida.